Partim de 3 experiències d'innovació docent en altres universitats multilingües europees i utilitzem 2 tecnologies de la informació i la comunicació, que són les tecnologies d'aprenentatge a l'aula de llengua estrangera i les tecnologies d'empoderament i participació ciutadana. En el nostre cas concret, utilitzem un mapa geolocalitzador interactiu de la ciutat de Lleida, on l'alumnat va incorporant al llarg de 8 setmanes un seguit de fotografies d'aquests paisatges lingüístics recollides durant un treball de camp dirigit. Doncs bon dia a tothom. És un document llarg, però ens pot donar una idea de per on tirar. Allò que havíem comentat, no? De la numeració de les pàgines i quins apartats ha de tenir. Bé, com que ara ja estem entrant o com de fer els treballs de curs que són més llargs, o jo espero que siguin més llargs, més extensos, i especialment el segon, que ja inclou una mica de treball de camp o de recerca amb fonts publicades, doncs crec que us pot. Bé, és tan facileta aquesta eina que aquí teniu les instruccions en pantalla, ja veieu que no són llargues, això es llegeix en un moment. Ara us explico què podem fer amb ells, no esperem fer un anàlisi en sistemes d'informació pròpiament, però sí que podem fer un senzill mapa i desar-lo i afegir-lo als vostres documents. Per afrontar la docència qualitativament arrel d'aquesta crisi sanitària, he elaborat una sèrie de materials didàctics que venen a complementar els que ja tenia anteriorment, com són, per exemple, els apunts per a cada unitat didàctica, i doncs he preparat unes galeries a Pinterest amb una sèrie de referències perquè les alumnes i els alumnes s'hi puguin inspirar i puguin a partir d'interpretar-les. I també he gravat una sèrie de tutorials a YouTube on exposo pas a pas la realització d'aquells procediments més tècnics per realitzar determinades activitats.